A un pam de la independència és el darrer llibre que presenta Vicent Partal, periodista i director del Digital VilaWeb. Un centenar de persones van debatre amb ell el procés sobiranista i van compartir els seus neguits, com l'expulsió de Catalunya de la Unió Europea o una intervenció militar per part de l'exèrcit espanyol. Jo estic gaudint molt de la situació. Penso que som uns privilegiats, que tots tenim en la nostra memòria persones que han hagut de marxar sense poder viure aquest moment tan fantàstic que estem protagonitzant. I jo personalment no tinc cap por a res, diguem, des del punt de vista polític. El col·loqui va marcar-se en l'últim cicle de conferències de l'Aula de Cultura, el desè des que el Casal de Jubilats va començar a organitzar-los. Una activitat d'aquesta mena en la que aporta tant des del punt de vista cultural que és a tota la gent del poble, doncs sobretot des d'una manera transversal, doncs que s'acabi per una qüestió administrativa o per una qüestió de picabaralles, que és el que sembla i tal, doncs sap molt greu que no hi hagi una voluntat important d'intentar preservar la major, que és la feina que es fa i el resultat que n'obtenen. Sembla mentida que un ajuntament no aprofiti entitats, associacions que s'esforcen en el bé d'un poble, d'una comunitat, fent amb tanta empenta, amb tant d'esforç. El que ha portat aquí és imperdonable, és intolerable i penso que no té cap sentit que una activitat com aquesta, organitzada des de a la gent des del poble i amb voluntat i sense cap afany de lucre, acabi d'aquesta manera. Realment acaba com a conseqüència d'unes lluites internes de misèries polítiques que sembla inadmissible que tinguin que succeir dintre del marc d'un ajuntament que és Cardedeu. Jo tinc l'esperança que encara puguem fer un cop de mà i que aquesta situació no s'arribi a portar a terme. M'entristeix molt que una institució com aquesta doncs, passi per un moment de dificultats fins al punt d'acabar amb aquest cicle les seues activitats. No? Jo crec que el paper dels poders públics sempre és el d'encoratjar, no el de posar pals a les rodes, i que quan un poder públic, en aquest cas l'Ajuntament de Cardedeu, posa pals a les rodes, el que ha de fer és pensar si està fent el servei a la ciutadania per al qual ha estat elegit o si està actuant per unes altres raons. Les activitats previstes per les properes setmanes també s'han anul·lat.